Em pregunteu si de les diferents accions i lluites a les que he participat n'hi ha alguna que m'hagi marcat especialment. És difícil de triar-ne, però jo voldria posar l'accent en una de molt concreta, que és la campanya en contra de la pena de mort. Em penso que la pena de mort és, sense cap mena de dubte, un crim d'estat. És un crim d'estat que es produïa i que se segueix produint. I, per tant, el que en el seu moment lluitéssim contra la pena de mort arrel de l'execució d'en Salvador Puig Antich a l'any 1974 aquí a Catalunya. El fet de que després estiguéssim preocupats per aquells últims crims del franquisme que varen ser les execucions del dia 27 de setembre de l'any 1975, a mi em va fer reflexionar molt sobre el nivell de criminalitat, però sobretot el nivell de criminalitat que està en mans dels governs. Evidentment, en mans d'un govern que era una dictadura franquista, una dictadura feixista, com la que vivia en aquell moment, però també de quina manera els governs aparentment democràtics poden caure en la voluntat de crim. L'any 2005 es va aprovar a l'estat espanyol, afortunadament no generalment, un projecte de Constitució Europea que preveia que en temps de guerra hi podria haver-hi la pena de mort i que fins i tot hi podria haver la pena de mort per crims que s'haguessin comès en temps de guerra, encara que estiguéssim en temps de pau. Al veure aquesta realitat, al veure aquesta marxa enrere, al veure de quina manera l'Estat vol disposar impunament de la vida de les persones, i això encara s'està fent a hores d'ara, per exemple a la Xina, on hi ha 10 execucions diàries i encara la gent, a hores d'ara, està disposada a ajudar-la amb l'organització dels Jocs Olímpics. Em penso una vergonya indigna de la humanitat. I aquesta lluita en contra de la pena de mort, fos l'època del franquisme, fos la Constitució Europea, fos ara en el cas de la Xina, penso que és una lluita que haig de seguir i que a mi em convenç extraordinàriament.